El castell d'Olost està documentat del segle XI, després de la desaparició del castell d'Oristà. A diferència de la majoria de castells que es troben en un lloc alçat, aquest està enfonsat, al costat de la riera d'Olost. L'edifici va començar sent només una torre de vigilància de planta rectangular i més endavant es convertí en castell, entès sempre com a residència senyorial i no pas com a fortalesa. Durant la Guerra dels Remences, al segle XV, va ser cremat i gairebé destruït, però poc després es va reconstruir. De l'edifici antic se'n conserva només la torre i la capella gòtica. Com a curiositat, hi ha constància que durant una època el castell va funcionar com a hostal. Amb la construcció del castell d'Olost, al segle XI, començà el llinatge dels senyors d'Olost. 200 anys més tard, el 1230, els senyors d'Olost s'uniren per matrimoni amb la família dels Peguera, que s'instal·laren al Lluçanès i van acabar posseint, gràcies a la compra de la baronia de Lluçà, la major part del Lluçanès. Voleu que us expliquem una llegenda? Beatriu d'Olost va ser una de les senyores que va viure al castell i en un paràgraf del seu testament esmenta l'espasa de la constel·lació. Ella va manar en el seu testament que l'espasa estigui guardada al castell, excepte en cas de necessitat, quan Guillem de Vilagranada o els que el succeeixin poden treure i portar l'espasa on vulguin, però havent-la de tornar al castell, així que cessi la necessitat. Beatriu prohibeix que l'espasa sia venuda o alienada. Aquesta és l'única referència que es coneix de l'única espasa senyorial pertanyent al temps de Jaume I el Conqueridor. Segons s'indica, l'espasa de constel·lació o de virtut es va forjar quan la posició dels astres dalt del cel era una de les més favorables per al metall i fou batejada amb ungüents màgics elaborats amb molsa de calavera, de penjat o greix de bon cristià. Ben segur que més d'un dels personatges de la fira voldria trobar aquesta espasa. Bandolers, barjaules, clero, nobles, pobres, us esperem el primer diumenge de novembre a la Fira d'en Rocaguinarda.